Carme és una xiqueta a la que li encanten les tortugues, però també és una xiqueta despistada, que no recicla i ho tira tot per terra. Un dia que estava a la platja, Carme va trobar a una pobra tortuga enredada en uns plàstics. Va cridar al seu amic perquè l'ajudara a alliberar-la i la tortuga, molt feliç, va marxar nedant. Aleshores Carme ho va entendre tot. Cridà als seus amics perquè li ajudaren a netejar el carrer i la platja. Després li va explicar a la seva família, als amics, a tots, que el fem s'ha de tirar als contenidors perquè cap tortuga ni cap altre animal patisca per la nostra culpa. Des d'aleshores, tots reciclem. I tu?